L'escola Joan Salvat Papasseit de Mollet ha celebrat avui la Festa de les Cultures, on les famílies mostren els costums de les diferents nacionalitats que conviuen en aquest centre i en el municipi. Bona nit, Pau Sepúlveda. Des de quin punt de vista mostren aquestes cultures? Bona nit, Alba. Doncs ho fan a través d'aspectes com la gastronomia, la vestimenta o els balls tradicionals. La Festa de les Cultures és una activitat que se celebra des de fa més de 10 anys a l'Escola Joan Salvat Papasseit, un centre que aquest curs compta amb famílies de fins a 26 nacionalitats diferents. Es tracta d'una proposta pedagògica que ha estat tot un èxit i que ja s'ha fixat en el calendari d'aquest centre educatiu. És la chiperita, una dansa que es balla en les celebracions del Paraguai. La Ramona Benítez és d'aquest país i ha volgut fer aquest ball amb la seva filla. Per ella és la primera vegada que participa en la Festa de les Cultures que organitza l'escola Joan Salvat Papasseit de Mollet i ho ha fet amb el vestit tradicional del seu país. Participo especialmente por mi hija, para que ella también conozca mi cultura. Que aprenda los bailes. La Rafika és del nord del Marroc i també ha volgut donar a conèixer el vestuari del seu país. També ha ensenyat amb quin joc jugava quan era petita i ha fet una demostració de com es feien les nines de forma artesana. És la ropa del nord del monte, de raïces de mis padres. Van vestint-ho així, hasta ahora, para ir al mercado del pueblo, para ir a una boda, una bautizo. L'Aida Manils ha pres part en aquesta festa amb la lectura d'un conte. Per a totes les famílies, la seva participació en aquesta activitat té com a objectiu mostrar la seva cultura. M'agrada molt conèixer i que coneguin també la nostra i el fet de que tenim aquesta oportunitat que hi ha tanta diversitat cultural, poder-ho conèixer, sento que sempre ens enriqueix. Aquesta proposta educativa, la Festa de les Cultures, s'impulsa a l'escola Joan Salvat Papasseit des de fa més de 10 anys. Actualment hi ha famílies procedents de 26 països diferents. I arran de l'any passat que vam fer la jornada intensiva i a l'acabar la intensiva al principi de curs vam pensar que a part de mostrar també seria una manera de cohesionar l'escola, cohesionar les famílies. La gastronomia també és present en aquesta activitat. Les famílies han portat plats representatius del seu país per fer un tast de cada cultura. La Mariela Rodríguez és de Bolívia, de la província de Santa Cruz, i ha fet aquests dos plats, cuñapés i pa d'arròs. Mi hijo me dijo que participara y digo, pues ya que a él le hace ilusión, pues vamos a participar, vamos a hacer el esfuerzo, aunque por el trabajo a veces no se puede también. Una proposta pedagògica que implica tant a l'equip de docents com a les famílies i els alumnes. L'objectiu és mostrar la diversitat cultural que hi ha tant a l'escola com en el municipi.